Avui m'agradaria recitar uns versos del meu poemari d'Entre la remor de la mar i el silenci de l'asfalt. Uns versos que diuen així. De fora, el teu cos escolta els tràngols que reculen i tornen i reculen, com el batall d'una campana d'aigua que repica sense topar metall, que faci ressò dels laments silents i que són ja gairebé imperceptibles. I t'estremeixes com el primer cop, com aquell descobrir el gust de dona que destapa la caixa de Pandora oculta al límit de la pubertat, tastant el dolor, sofrir i estimar. Degustant els deliris i misèries d'aquests dies imperfectes d'adult, i et sents preparat per tornar a ser bro.